L'activitat urbana genera uns residus. Aquests residus poden ser sòlids com poden ser líquids. Els líquids són les aigües residuals. Aquestes aigües residuals són tractades a les estacions depuradores d'aigües residuals. I aquesta aigua, un cop tractada, va a parar a la tordera. Això fa que la qualitat de la tordera estigui regulada per aquestes entrades de les depuradores. Aquests afluents de depuradores segueixen una normativa que marca els llindars de les concentracions dels elements que aboquen en el riu. Donat que la tordera té un règim hidrològic molt irregular, això fa que durant períodes de sequera l'aigua que baixi pel riu bàsicament sigui un reflexe del funcionament de les depuradores. Una manera de disminuir aquest efecte seria introduir una flexibilitat als llindars legals de les càrregues de nutrients abocades.